Escolta, ho hem fet fantàsticament. Tenim el 80% de majoria social. Hem aconseguit ara la majoria parlamentària. Ho hem fet tot. I els de fora apuntant, dient, oh, fantàstic, fantàstic. Oh, el dia de la veritat estem pendents. I el dia de la veritat resulta que, quan els altres diuen no, nosaltres actuem de manera que acatem i per tant actuem de manera autonòmica. I no hi ha malta... Sí, senyora. Sí, senyora. Volta de full. Per tant, els de fora que es mouen per interessos i l'únic que volen saber, l'únic que volen saber és esteu preparats, tios, a veure, dones i homes, agafareu el vostre país i sereu independents o no? Ah, no, encara no, val. No compreu orient d'avió, tu, encara manen els de Madrid. I és exactament així. Per tant, per què això és important? Perquè és que parlem de la declaració d'independència, però clar, per això potser també són tan urgents les eleccions, perquè és, suposo, evident que qui ara governa, si hi ha un referèndum amb protocols internacionals, amb un exemple com és el d'Escòcia, que perdoneu-me, però molt es parla que a Escòcia es va fer el referèndum perquè UK és la marca democràtica. Home, no, es va fer perquè hi havia un Alex Salmond que no va parlar mai d'un pla B. Però és que l'Alex Salmond, quan el UK, evidentment els hi van batallar per terra, mar i aire que fessin un referèndum, perquè no ho volia, passa que aquí s'explica, no sé, una altra història, nosaltres que treballem allà i que estàvem allà precisament, ho sabem. I l'Alex Salmond ho diu molt clar, perdoneu, jo tinc aquí un mandat democràtic, he guanyat unes eleccions en què faré un referèndum i les vinculacions i els tecnicismes ja els trobarem tu, perquè d'això tracta la democràcia. Llavors, ell, el líder d'aquest país, és qui ho tenia clar. A partir d'aquí, sense plans més ni res, els altres, que aquí podem entrar si en té més o menys, que els espanyols, etcètera, bueno, no van tenir un altre remei que acceptar-ho. Però la qüestió està en que per què penso que el referèndum encara és un escenari vàlid, encara que el que deia abans, que tot...